Hola, molt bones, tornem a estar a World of Tanks en català i avui doncs provarem alguns tanks nous que no sé si havia provat ja. Em penso que no estic segur. D'aquí tenia el Jackson, que me'l vaig pillar fa poquillo. No sé si el vaig provar, em penso que sí, queda penso que sí. Llavors m'he pillat super recentment, fa 2 dies que el tinc, aquest d'aquí, que és el Challenger, que és el de després de l'Aquiles. L'Aquiles em va agradar bastant al final i me'l quedaré. Penso que serà un tanc dels que me quedi. Hosti, un moment. Bueno, ja estem aquí altra vegada. Sempre hi ha les interrupcions típiques. Bueno, aquest al final me'l quedaré. Em va agradar bastant, la veritat. No sé, un tanc molt de bilutx, de blindatge i tal, però té un bon canó i simplement t'has d'anar posant bé. El fet que tingui torreta és molt bon avantatge. I doncs, bueno, no sé què dir exactament més, però sincerament és bon tanc, a mi m'agrada. Aquest no sé si el vaig provar, aquest em penso que sí el vaig provar. Ja fa un temps que no jugo així gravant. El Hapo em penso que també el vaig provar i em falta no sé quin, aquest el cazagarros aquell me'l vaig vendre al final. Me vaig desbloquejar el tier 6 i me'l vaig vendre perquè és puta basura. I aquí tinc aquesta artilleria que també podíem provar. Provarem 3 tancs més o menys, jo crec que ja estarà. Bueno, i aquí tinc aquest, el 3-4, que no sé si el vaig, no sé si, penso que tampoc el vaig gravar aquest. Doncs farem un amb el 3-4, va, anem a fer el 3-4. Amb el Panzer Cabber no sé quantos 3-4. Anem a fer una partida amb aquest, farem una amb l'artilleria i per últim farem la partida amb el Challenger, que té pinta de que també m'agradarà el Challenger. Són aquests típics tancs que per lo general no solen agradar a la gent, però a mi m'agraden perquè no sé, és com que te posa. A més que són raros i m'agrada pillar aquests tancs raros. El Churchill GC per exemple també és un tanc raro que no se sol pillar gaire gent. No perquè sigui dolent, sinó perquè la branca, diguéssim, és una mica rara i és de mal fer, diguéssim. Però també me la vaig pillar, me l'hagués quedat també, però no, perquè no vaig poder perquè no tenia espai, simplement. I al final la vaig haver de vendre, però me'l tornaré a comprar quan tingui pasta i m'hagi passat aquest joc ja d'una punyetera vegada. Bueno, estem al mapa aquest, Saliente, no, Rio de Arena, a la part de defensar. Quan estem en aquesta zona, doncs, serà molt més avorrida la partida perquè simplement el que farem serà defensar i quan defenses doncs no ataques i el que has de fer és esperar que l'enemic vingui. Així que ens podríem posar per exemple per aquí. Aquest tanc està bastant bé, és, a mi de moment m'està convencent, és bastant àgil, no té un canó super poderós, per ser tier 5 encara té el canó de 110-110. Bueno, encara, de fet aquest canó 110-110 sol ser molt dels tier 5, vull dir que no és un canó extraordinari, és un canó típic, per dir-ho d'alguna manera. I aviam aquí si es puteixen alguns. És un tanc mitjà més tirant a petit, crec jo. Té bastanta mobilitat i pot flanquejar, tot i que no te n'has d'enfiar massa d'això, però pot flanquejar en algunes situacions, depèn de quins tancs. Oh, hòstia, un M6. L'M6 és xungo, no crec que el penetri. No crec que el penetri. No sé si a la torreta aquí de costat, si l'enganxo. I ja si l'enganxo bé. No. Tot això va al xassis, em penso. Farem un blind shoot aquí, veiem què passa. Aquí tenim el, aquest és l'altre, no, aquest és el teu heavy. Per cert, comento ja ara de passo el tema de la 1. No, perdó, 9 punt, me lio ja amb Minecraft, 9 punt, 9 punt, 14, que és la pròxima versió, que ja, em pensava que sortiria la setmana passada, em penso que ho vaig dir, però, o fa 2 setmanes, però van treure una altra prova pública, i quan tornen a treure una altra prova pública significa que encara estaran almenys 2 setmanes per treure-la, la versió completa, una per provar la prova, no, evidentment, per la prova pública, per provar-la, i la següent setmana en principi hauria de sortir. Per tant, avui estic gravant aquest dia, aquest vídeo, dia, ui, l'han cremat, està una mica d'one, dia 7 em penso que som, sí, dilluns dia 7 de 2000, de març de 2016, i en principi aquesta setmana hauria de sortir. De costat això ja és altres coses, eh? Ah, esperem a tancar. I li ha agradat una altra vegada el xassis, em penso, o aquesta torreta tan dura.
Bueno, no és que sigui molt dura. No, no sé, els valors de l'M6 és un tanc que desconec bastant, eh? Només sé que el frontal i torreta en principi són bastant durillos. Si no tens un canó acceptable. I aquí aquest Excelsior ens ha pintat, dedueixo. Anem a fotre un tret d'avís i ens apirem d'aquí, que caurà l'artilleria o cauran trets del tipus. Bueno, ojito, que tenim un inquilí per aquí a base. Oh, l'artilleria està fotent foc, això està, és positiu, això. No sé si anar-lo a saltar. Si només sabés que és un, hi aniria, però... Perquè les cases et poden protegir bastant, però com que no ho sé, anem a pintar-lo aquí per l'artilleria. Doncs si es pinta, perfecte. Anirem a fer el ruedo i l'anirem pintant, aviam si l'artilleria pot rematar-lo, aquest d'aquí. Està un toque d'artilleria, la Hamel... És la Hamel? Sí, la Hamel és molt bona. No es pinta o què, tio? Va, ja sabeu la qualitat dels vídeos, bla, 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 el típic, no? Això es veu més pixelat que su puta madre. Va, perfecte, ja l'ha matat la Hamel, com havíem pensat. Ja tornem a anar més enrere, la posició aquella de sniper, més o menys. Aviam si se pinta algun. Ja t'he dit, aquest tanc no està fet, per pintar. Però en tirs alts podeu fer-lo servir d'aquesta manera, perquè té bastanta mobilitat, tot i no tenir... Bueno, no m'he fixat el camp de visió que té el tanc. Però en fi... Algú podeu fer. Tots aquests tancs que tenen bona mobilitat normalment tenen algunes opcions a tirs alts. Bah, ja aquest tret no va enlloc, em penso. No sé si m'ha pintat aquest tio, suposo que sí. Sí, m'ha pintat i m'ha guardat, hòstia, un UBK que deu estar... Pues a tomar pel cul. Deu estar campejant per allà darrere. Que evidentment no és la seva funció, i encara menys en aquests estils de... Bueno, l'UBK és bastant debilutxo, com a tanc pesant, perdó. Però en aquest tipus de joc, que és de saltar, que, o sigui, que ells han d'atacar, no hauria d'estar fent... això. Però bueno, no, perdó, l'UBK? L'UBK està allà, està aquí l'UBK, està en el quadre aquest d'aquí. O sigui que correcte, no res a dir, correcte. El que passa que no m'entero, tio, a vegades, de les coses i passa el que passa. Estaria bé ara que... Ah, no, allà... Noni? Noni? Ah, hi ha dos UBKs. No, clar, coi, un és el... un és el de tir 6 i l'altre és el de tir 5, no? Ara m'estic confonent a fondo, tio. Un ja l'ha matat, que és el que estava allà. Clar, tio, un és el de tir 5, l'altre és el de tir 6. El de tir 6 ja l'han matat. I ara queda el que està per allà, que és el de tir 5. Vale. Va, està apretant, o sigui que tampoc... N'ha matat un, l'Arti. L'Arti és molt bona, la veritat, aquí. Aquí ara hem de protegir l'Arti. Perfecte. La Hamela és una artilleria molt bona. A mi em va donar uns resultats boníssims. Aquesta, l'Alemanya sol ser bastant bona, fins a tir... Penso que la tir 8 no és gaire bona, la tir 9 ja no ho sé, la tir 10 tampoc, però intueixo que per ser tir 9 i tir 10 han de ser mitjanament bones. La tir 5, 6 i 7 són bones, la tir 5 potser no tant, però la 6 i 7 són bastant bones. Bastant molt, diguéssim, molt bones. Veiem què farem aquí, fem el joc de la mort. Ojito, perquè m'estan pintant i no sé jo... La Bishop té molta paràbola, és molt perillosa. I l'altra quina és? L'altra és una Su? La Su-5 és basura, vull dir, no, no problema. Però la Bishop sí que és perillosa, o sigui que, ojito, saltoni. I aquest va per l'artilleria, el meu cabron. De puta... No! No! Et venjaré! Que malament es veu, tio. Mira, està allà la Bishop. La Bishop està allà. L'UBK aquell està allà, que ja l'han matat. Perfecte, només falten les artilleries. Va, doncs anem a sortir del mode tranqui-tronco i anem a matar penya. Almenys intentar-ho. Va, aquella Bishop està morta ja pel KV1 i l'està rebentant. I l'altra... ha d'estar per la zona...
Bueno, aquesta artilleria, aquesta de la soviètica, els primers tirs de la soviètica són molt escarosos. I aquesta soviètica, en principi, s'ha d'acostar una mica per disparar, perquè no té gaire alcance. O sigui que ens la podem trobar bastant per aquí. Jo suposo que deu estar a la zona... Aquesta zona de per aquí deu estar. No sé si haurà retrocedit o què, però... El cas és que està a Done. Impossible que ella faci res en aquesta exposició, en aquesta situació. Uf, que malament es veu, mira això, tio. Sí, doncs gairebé portem tots els 10 minuts, eh? Ho deixarem que faltarà un minut per acabar el temps, diguéssim. Que guanyem nosaltres igualment, perquè estem defensant, però vull dir que... Vaya partideta més llarga, tio. Para, tio! I el T-67, com sempre, els tancs aquests sempre tenen un huevo de quilos, 5 quilos porta el cabrón. El T-67 és molt bo, si saps portar bé, pots treure rendiment a quasi cada partida, amb notes excel·lents, tio. Bé, jo he dit allà, però jo què sé, ho he dit per dir. Mira, sí, està allà. En efecte. Ho he dit perquè segurament es devia ficar en aquestes posicions de per aquí per disparar en aquests d'aquí i llavors quan ha vist que la cosa se li ha va ha tornat enrere, saps? Segurament l'altra banda és massa lluny per disparar a l'altra banda. Va, doncs ja està, primera partida bastant bé, no? 2 kills, una mica de damage. Em penso que hem esputejat també perquè hem fet assistència en aquell Excelsior per la Hamel. Hem protegit el Hamel, mira, 1400, no està gens malament. De fet ja per 3, hi ha multiplicador per 3 perquè hi ha una missió aquest finde i coses d'aquestes típiques. Aquí a la taula estem per aquí al mig, no està gens malament, és una partida de tir 6, o sigui que no està gens malament. I res, tu, doncs, puta mare, no? Us ensenyaré el següent... Després de la SU aquella que hem vist en aquesta partida anterior, que és la que han matat últim, el seu següent tir, el tir 5 d'artilleria soviètica, és aquesta preciositat, la SU-122A. I anem a fer una partida. Ja veureu, no tinc el canó bo ni res, encara me falta pillar... Només me falta pillar el motor, que no val res d'experiència, em penso. El canó bo i la suspensió. I ja està. I no és massa, tampoc. Em penso que val 6.000 d'experiència, el canó bo. Que no és massa. Que treu 900, ja el bo. Aquest que tinc treu 400. Que no és que sigui un mal de maig per tier 5. Una mica escàs, potser sí, però si ho pagués amb bona cadència i tal, ja la cosa es milloraria. El problema d'aquest tanc és que no és el cas. O sigui, falla molt, aquest canó almenys falla molt, bastanta dispersió, li costa carregar i apuntar, temes d'aquests. O sigui que no sé jo exactament com anirem. Espero que amb el canó nou vagi millor la cosa. Bé, bueno, el bo almenys que té aquesta artilleria és que té un bon rango, no com les seves parentes, els seus tirs inferiors, que són molt escassos. Estepas, mapa Estepas, un mapa bastant bo per artilleria, ja que normalment hi ha moltes possibilitats, com que hi ha poques coses a estar cobert i molt d'aire lliure, diguéssim, doncs no està gens malament. Tenim el Crusader SP d'altra artilleria, aquesta americana, que no sé com es diu. Ah, no, americana. La francesa aquesta, a més m'està passant per davant i ni m'entero. I llavors a l'altra banda tenim la soviètica de tir 7, que ojito amb aquesta artilleria, que treu 1800, ojito, si té el canó bo, ojito, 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 que és molt perillosa, pot matar qualsevol dels que estem aquí amb un tret, pràcticament. I llavors tenim una grill i una igual que jo, que és la SU, aquesta 122. La grill també és bastant bona, eh? Grill significa grill, per cert, em penso que significava grill en alemany o en anglès, jo què sé. En llengües d'aquestes anglosaxones. Bueno, no sé per què apunto aquí. Hauria d'apuntar aquesta altra zona, que sol haver-hi més marro aquí. Aquest del mig ni... O sigui, passando, l'MT-25, no el podria tocar. Bueno, podria tocar amb una mica de sort, però... Val més estalviar-nos el temps i... Mare meva, tio, ara se'n va allà, l'IS. Pues anem a per... L'IS és bastant poderós. Està tier 7.
Només n'hi ha... Hi ha 5 tirs, 7 en tota la partida. És un tanc perillós, o sigui que anem a focalitzar els atacs en aquest tanc, si podem, que em penso que estava aquí. I si no, doncs... Ui, no sé per què he despuntat, serà possible? How can it be possible? Mira, un oi. S'ha vist de color blanc en un moment, eh? Ja... ho sé. Jo també ho he vist. Tinc el mod aquest. S'ha tornat a veure clar. Blanc, que és com una altra opció per veure l'artilleria, que és d'un mod també. I que a vegades et fa... O sigui, et fa entendre, no? Perquè algunes situacions, doncs, la bala no t'hi arriba, o li costa, o coses d'aquestes. I és bastant útil, la veritat, eh? No et diré pas que no. Hi ha moll, que entre tots aquests encallaments... 11 FPS, tio, escolta'm abans. No, no es pot... Així no es podia jugar, eh? O sigui, jo jugo perquè així jo de passos ensenyo i tal, però... Així, jo no jugaria ni a logo. Si no és que haig de fer alguna missió super important o alguna cosa així que necessiti, com allò d'aconseguir 30 d'or, no? Allò, fer 4 partides i ja està. Sí, però amb aquesta qualitat, impossible, tio. Em va bé, eh, quan jugo normal, però... Quan gravo passen aquestes coses, que és lo típic. Oh, que bé! M'han fet contraartilleria? Ah, m'has putejat... Hòstia, no el veia, tio. M'has putejat l'MT-25 i... Pues m'ha fet contraartilleria la puta aquella de la SU. Ah. Què em diràs, tio? Tinguent aquí més penya... No he fet ni un disparo, per cert. Vaya merda, tio. Bé, és igual, anem a sortir, anem a fer el Challenger, una partida amb el Challenger. Que últimament estic fent molt bones partides amb ell. Bueno, últimament, les... Penso que ho he fet només... Penso que he fet només 6 partides amb ell. 4 derrotes, perquè el primer va que vaig pillar no sé per què només vaig fer que perdre. Bones partides, però perdia. No sé per què, perdia, el típic, no? Llavors, bons, vaig guanyar i ahir vaig fer una altra partida i de puta mare. Ara que hi ha el part 3, a més, el multiplicador aquest, pues, s'aprofita la cosa. Posem 17 minuts. Depèn del que duri aquesta, faré aquesta i prou. Perquè, simplement, és mostrar aquí els tancs i ja està. No vull pas... Mostrar, no? Comentar una mica el que tal. No vull pas aquí... Fer unes partides. Això és jugar al WoT, home. Jugant al WoT, pues anar fent partides. Mica en mica, pim pam. Va, estem en una partida de tir 8. Pot semblar que amb el canó que tenim... Bueno, abans que res us ensenyaré el canó, perquè aquest tanc és una mica especial. A part de ser un tanc de paper, perquè tot te penetra, tot. Tot. No, no hi ha excusa, tot te penetra. Si no és que te pilla en un angle molt impossible, diguéssim, llavors no, però per lo general tot te penetra. A banda d'això, tenim la munició aquesta, que ja és el canó bo, eh? Aquest és el canó bo, aquest és 150 de dany i 171 de penetració. 171 és una penetració potser un pèl justa. Per tir 7, siguent cazacarros, evidentment. I 150 és un dany també molt baix. També per tier 7. Aquest és el canó, aquest és el mateix canó, de fet, que el Churchill, però el Churchill, el Black Primes, sempre li dic Churchill en el Black Primes, perquè s'hi semblen un huevo. És el mateix canó, però en aquest cas, doncs, tenim l'avantatge de que ens podem moure a fons. Aquest tanc és bastant mòbil, almenys de velocitat, aconsegueix una velocitat bastant guapa, accelera bastant bé. Com que és lleuger, doncs això té de bo. Té una bona depressió també, encara que no ho sembli. És raro, la veritat, venint d'aquests tancs. Intentarem apuntar en aquesta zona d'aquí, aviam si surten per aquí. Que ho dubto, la veritat, ho dubto que tinguem massa tir. Si no, doncs, en el callejón aquell, aviam si tenim tir. I si no, cap allà, que a vegades ens surt algun de despistat per aquí. I bàsicament campejar, no es pot fer massa res amb aquest tipus de tanc. Són tancs que són molt debilutxos i de seguida amb una explosiva tranquil·lament doncs ens rebenten. No tenim artilleria per ser, si us heu fixat, que això sempre està guai. Mira, perfecte, els listes els espera aquí i això vol dir que tenen aquesta zona per avançar els enemics. O potser es quedaran aquí, segurament es quedaran aquí. Potser en algun moment avançaran i mira, aquí tenim el primer. Aquest l'he fet malament perquè no he apuntat bé. Com que hi ha molt de malament d'FPS, doncs el que hi ha. Ai. Llàstima, tio, podria haver fet un tret allà. Així, perquè sí.
Bueno, aquest mapa, si us hi fixeu, aquesta zona està molt abandonada. Bueno, està abandonada, no hi ha ningú aquí. Això pot ser un error, eh? Pot ser un error perquè aquests d'aquí no tardaran massa en adonar-se que aquí no hi ha ningú i començaran a avançar per aquí i baixaran per aquí. I llavors ja sí que tenim un problema, eh? O sigui que... Ojito. No sé jo si aquests intenten parar-los abans de que pugin, abans que se n'adonin que, saps, que no hi ha ningú i pugin. Però pot que us pot aquí arribar, anem a apuntar-ho aquí. Vale, aviam si aquest is 3, sí, sembla que sí, no? Que van per aquí, rodejaran aquí i evitaran que aquests doncs, surtin en el cas de que, bueno, de que flanquegin per aquí, no? Bueno, mira, com que no hi ha massa merder... Com collons l'ha disparat, aquell? Jo no puc disparar cap d'aquests. Ah, mira, ja també el podria matar, veus? Farem una cosa, anirem a l'IS-3, que ja tenim el Panther. Bé, el Panther i la SU aquesta, la ISU. O sigui, ja són bons canons per defensar aquesta posició. Aniré, ja que sóc ràpid, aniré amb l'IS-3 a ajudar-lo, també. Que un IS-3 no ho pot fer tot sol. I en cas de que aquests d'aquí no hagin avançat, doncs simplement defensarem posició i mantindrem aquest punt. O, mira, si us fixeu, han anat avançant aquí. O sigui que podria ser inclús que tinguéssim oportunitat per avançar nosaltres per aquí, per exemple, per aquí sota, que aquí fa baixada, i pillar-los per l'esquena. O sigui que pot ser interessant, mirem què passa. Anem 6 a 2, o sigui, anem guanyant, no està gens malament. Tot i que encara no he fet res de mal, he fet un dispar, l'he fallat, però no he fet res de mal. O sigui, no he tingut massa aportació a la partida, de moment. A veure si podem fer alguna coseta, ni que sigui. Aquest tanc està bé amb tir 7. És bon tanc amb tir 7. Tir 8 ja fluixeja una mica i tir 9 ja... Amaga't bé. Perquè no... Vaig sortir una partida de tir 9 i no vaig fer res. Penso que vaig fer una mica d'assistència per coses de la vida, però res més. Mira, aquí tenim el primer candidat, un Oni. Que ja no m'estranyava que passessin... Que hi hagués aquest tio aquí. Tinc un canó dolent. Intentaré fotre a la suspensió. Tarda bastant més en recarregar que jo. Aquest és l'avantatge. Inventes, logo. I ara si li puc fotre la cúpula. No sé si aquesta cúpula és massa forta, o què. Va, dedueixo que té el canó... Sí, va, dedueixo... Està claríssim. Té el canó... El canó aquell més ràpid. Me mata. No, s'ha fixat amb l'altre. Ui, que n'hi ha un aquí. Flanquejar no és una opció amb aquest tanc. No flanquegeu mai. M'ha matat ja. No flanquegeu mai. No, no feu el que he fet ara. I menys sabent que... Bueno, no sé, perquè aquest penso que no havia sortit encara de la partida. No m'he fixat amb del T26 aquest. La veritat és que no me l'esperava aquí, el Super Spacing. Però bueno, tu, pensava que ara estava sol i flanquejar, doncs, bueno, era l'opció per despistar-lo més encara, no? Però aquest m'ha matat aquí, m'ha fet la cobra. Però això, no flanquegeu mai amb aquests tancs que giren tan malament de torreta, perquè en aquest cas hagués anat bé, perquè aquest també gira bastant lent, però amb un tanc que ja gira una mica més ràpid ja podeu tenir algun problema, eh? Només en tancs molt pesants que us porten avantatge, diguéssim, amb el tema aquest de moviment. Bueno, avantatge negatiu, no? Que no es mouen tan bé, vaja. Perquè si no, us podeu donar més d'un susto, com el que ha passat ara. Això que he fet jo, no es fa, eh? No es fa. Però era l'única opció per treure'ns-lo de sobre. I ja està. Mira, amb el Challenger, mira, encara, tu, 1.500. 500 d'experiència. Va, no massa res, eh? No te pensis aquí que... I amb la SU també hem guanyat, 500. O sigui que, vaya tela. Victòries una mica rares, però victòries. Bueno, doncs mira.
Almenys he fet anàlisi 3 d'aquella situació i, pues mira, ha anat allà i hem pogut evitar l'avanç en aquella zona. Si no ens haguéssim trobat els dos, que estaven a base, i no dic que haguéssim perdut, però potser s'hagués complicat més la cosa. Tot i haver destruït, doncs, tenim alguns ingressos. Són 8, només un, que és l'últim que... Bé, en fi, tu, doncs, ho deixem aquí. Ja hem vist aquí 4 coses. Potser faré més partides amb el Challenger, que m'agrada bastant, gravades, vull dir. I amb el Jackson també, que el Jackson també el tinc allà, que m'agrada bastant. I res més, doncs, ho deixem aquí. Ens veiem, doncs, apa, fins a la pròxima.